Lloret de Mar posa en marxa els pressupostos participats per aquest 2016. Totes les persones empadronades al municipi majors de 16 anys podran fer propostes concretes que siguin competència de l'Ajuntament. Seguidament podran escollir les inversions que realitzaran en els seus entorns més pròxims. El pressupost total per a la iniciativa és de 500.000 euros i, seguint uns criteris tècnics, es repartiran entre les 13 zones establertes. El barem es mou entre els 20.000 i els 55.000 euros. Una de les possibilitats que vam analitzar i es pot dur a terme és que, per exemple, si alguna zona té una partida i els hi quedés un remanent, aquest remanent el podríem acumular per la mateixa zona l'any següent. El procés dels pressupostos participats compta amb 6 fases que es duran a terme de febrer a maig. Primer es farà la recollida de les propostes mitjançant el formulari de la pàgina web municipal o les assemblees de zona. Després d'analitzar tècnicament i econòmicament cada proposta, es retornaran els informes tècnics a les assemblees i finalment s'habilitaran 2 punts per a que els veïns votin a les urnes els projectes que s'executaran. El Consell Veïnal, presidit per l'alcalde i format per representants dels grups municipals, les associacions de veïns i el síndic del ciutadà, farà el seguiment d'aquest projecte pilot que està elaborat seguint el model de ciutats com Girona. Home, els objectius és que cada zona o que cada barri veïnat o zona pugui decidir en què es volen gastar aquesta bossa de diners que els hi pertoca i, per tant, l'objectiu és incrementar la participació ciutadana dels veïns de Lloret de Mar envers la seva administració de més proximitat, que no és altra que l'Ajuntament. Lloret té prop d'unes 40 urbanitzacions i això ha dificultat la creació de cada zona. Des del consistori s'espera que el projecte tingui continuïtat i que la participació vagi a l'alça. D'aquesta manera, a més de fomentar la gestió participativa, també es coneixeran les prioritats de la ciutadania.